l'Ajuntament del poble pugui veure que m'han ajudat i avui en dia ja ha evolucionat molt. Abans s'hi vivia molt de l'agricultura. Avui en dia ja la cosa ha donat un canvi, la climatologia, i no veig possibilitats de que Bus pugui recuperar. Però vamos, els pocs que queden, almenys que sàpiguen conservar-ho. I tant que sí, perquè ha canviat molt, Com ho veu ara, que es treballa amb màquines, no? Abans tot era... Pues bueno, jo només veig, mira, veu tota aquesta gent que passa per aquí, en els carrers i cavalls i això ho he vist jo. I tant. Pues bueno, ara resulta que s'ha transformat en maquinària per poder fer més feina. Però resulta que de quan s'ha format en maquinària encara s'han perdut més les terres. No sé què és el que ha passat, si ho fa l'evolució de la vida o què és el que passa. No dona jo demano que els pagesos pocs que queden ho sàpiguen aguantar, perquè resulta que me penso que ells de quartos no en tindran, perquè l'agricultura no n'han tingut mai de quartos. Ara bé, resulta que de gana tampoc no passarà. I tant, sí. Vostè de petit ja anava, no? Al tros, amb el pare, no? Jo he anat amb els iaios. Els iaios he passat amb els pares. Ara he tingut els fills, que també s'hi han dedicat. I resulta que ells han hagut de canviar tota l'evolució de la vida, han hagut de canviar de pensar. I ara sí, vostè la foresteria, la noia, l'administrativa, a l'institut de Gandesa. El gendre està treballant a la funerària petita. I també és el que diem evolucionat. Ara, resulta que ell li agrada molt la terra i fer el que ho conserva. Molt bé. Vostè de tant en tant també hi deu anar una miqueta? Sí. I tant, no? De totes les feines... Ell quan hi va, hi vaig jo. Ell es posa, llaura i fa tot. Jo l'ajudo a no replegar la rama i diguéssim que ell no li resulti tan pesat. I tant. De totes les tasques, de totes les feines, quina és la que li agrada més i la que és més pesadeta? Home, de feina de jutge no n'hi ha. La feina del pagès és bastant dura. Ara bé, que el pagès ha canviat molt d'ara després, perquè després el seu treball era molt normal. I ara, en canvi, diguéssim, més obligat d'anar. Però és el que diem, hem d'anar adaptant-nos a el que és la vida. Doncs moltes gràcies i enhorabona. Molt gràcies. Agraïda. Felicitats. Gràcies. Molt bé.